els mals passos i obre els braços. Tu i jo. Parlant una mica de què volem per la Igualada del futur, i per tant jo crec que és bo trencar aquest tòpic de que diuen que els joves no s'impliquen, que no participen, que no s'aixequen mai del sofà o que només juguen a la play, etc. I que convé reivindicar que som joves i que volem participar i ens volem implicar. I una altra idea que m'agradaria transmetre-vos avui és aquell que diu que els joves, a part de no participar, passem de la política. Creiem en la política com a una eina i creiem en allò que fem i en la nostra organització també com una eina per poder canviar allò que no ens agrada, allò més proper, allò que voldríem canviar, i per tant utilitzem l'organització a la qual pertanyem i la política per fer-ho. I ara tenim una oportunitat. D'aquí 2 setmanes tenim una oportunitat per poder participar i canviar què és allò que no ens agrada i a més fer-ho en allò més proper, que en aquest cas és als pobles, és a les ciutats, i en aquest cas, en el vostre cas, és a Igualada. Tindrem una oportunitat perquè, malgrat que diguem no, la política no m'interessa, segur que sí que us interessa si hi haurà o no ocupació, si trobareu o no trobareu feina, si les taxes per accedir a la universitat seran més altes o més baixes, si podreu accedir a un habitatge i per tant us podreu emancipar, o si igual d'aquí 2 anys haureu d'exiliar-vos i marxar fora de Catalunya perquè no hi haurà oportunitats. Tot Igualada, per començar, diguem-ne, som més perjudicats, estem més perjudicats que els joves de qualsevol altra part del país, del nostre país, de Catalunya. Per què? Doncs primer perquè l'Anoia és la segona comarca amb més atur de Catalunya, cosa que això perjudica també que els joves trobin ocupació ja prou castigats a nivell de país. Després ens trobem amb una xarxa de comunicacions i de transport públic nefasta i precària. Si parlem del transport cap a Manresa o cap a Lleida, que alguns de vosaltres estudieu, o cap a Vic, podem dir que no n'hi ha pràcticament, i que us heu d'espavilar. Si parlem del transport cap a Bellaterra o cap a la UAP, tampoc n'hi ha pràcticament, perquè em sembla que hi ha 3 busos al dia. I si parlem de Barcelona, una mica ens agafa el riure per no plorar, perquè tenim el carrilet que tarda més, que fa 100 anys, que és 1 hora i 3/4, segur que no has vingut en carrilet, si no haguessis arribat tard, segur, i si no amb la Hispano-Igualadina, que potser llavors ja no haguessis arribat, perquè tots sabeu la problemàtica de la Hispano-Igualadina, que és un problema endèmic, i que a vegades sembla que per posar 4 busos express més el problema s'hagi solucionat, i estem parlant de tenir un servei digne, un servei normal. I per això volem rescatar la concessió, però alhora fer un seguiment de tots els incompliments. Una de les nostres mesures és ajudar els joves a pagar el transport públic cap a la universitat o cap als cicles de formació professional, tant a Barcelona com a Lleida, o a Manresa, o a Vic, o a Bellaterra. Per això ajudarem els joves amb beques universitàries de 450 euros a l'any per cada jove que estudia fora d'Igualada, llevat d'aquells que tinguin la renda més alta, que segur que no sou cap de vosaltres, i per tant el 85% dels joves tindreu beques de valor de 450 euros que us ajudaran a pagar el transport públic cap a les vostres universitats o instituts. I això és la diferència entre la política feta des dels joves i pels joves, que l'heu fet vosaltres, o la política que no la fan els joves i que moltes vegades, tot i que va dirigida als joves, no està pensada pels joves. Per tant, una de les propostes serà obrir la biblioteca tota la setmana, els 7 dies de la setmana, sense interrupcions al migdia. I a més, en època d'exàmens també ampliarem l'horari i habilitarem sales complementàries perquè podeu estudiar en altres punts de la ciutat que no sigui necessàriament i obligatòriament la biblioteca d'Igualada. També volem fer un carnet jove, tipus el de la Caixa però sense compte bancari, diguem-ne, que el que servirà serà un carnet universal, gratuït per tots els joves que el vulguin, i aquest carnet té 2 vessants, basada una amb la cultural i l'altra amb la part de comerç igualadí. A l'hora d'anar a votar, digueu, repasseu, aviam quins partits té joves i en tot cas, si pot ser, ostres, voteu joventut, voteu empoderament juvenil, perquè som els que podem treballar per vosaltres més bé, perquè som joves i perquè en tenim ganes, i perquè portem molts anys treballant, des de la GERC fa 2 anys, per aconseguir coses que si no ens hi haguéssim posat o no ens hi poséssim potser no s'aconseguiria.